Bé, bon dia. Moltes gràcies per ser tots aquí. En nom de la Dolors, de la doctora Canyabaté i un servidor, doncs volem agrair a Antoni Cabré i a l'Agnès per convidar-nos. No us preocupeu, diguem, jo sóc poeta, però en el fons sóc físic de la matèria condensada. Per tant, la cosa encara es complica una mica més. La Dolors i jo som aquí per intentar una mica canviar el paradigma o per explicar-nos el paradigma de com funciona la nova educació, l'educació sostenible i com això s'aplica en el món de les arts, perquè en els darrers 4 o 5 anys, juntament amb la companyia Moviment Lantana, de la qual també formo part, doncs hem entrat en una mena de discussió i organització a Banyoles, a la ciutat de Banyoles, doncs, mitjançant molts professors i altres agents del món de la dansa, en aquest cas, sobre com articular diferents projectes on, diguem, o projectes significatius en el marc de les bones pràctiques. Us parlarem del marc de les bones pràctiques. A mi el cert és que tenim un discurs diferent, perquè entenc que molts de vosaltres sou del món de la cultura, i nosaltres intentarem, diguem, vehicular d'alguna manera aquells paradigmes o aquelles aproximacions o aquells projectes que es porten en el marc de l'educació i a veure si, clar, estem molt a les beceroles, i a veure si es poden articular aquests projectes en l'àmbit, diguem, del que anomenaríem l'educació no formal. D'acord que també hi ha educació formal en el qual, diguem, hi podríem entrar, però analitzant les bones pràctiques hem trobat que hi ha molt poques bones pràctiques des del nostre punt de vista, des del punt de vista de la innovació pedagògica o des del punt de vista de l'educació. Però per això primer us hem d'explicar una mica de teoria, doncs, què vol dir que és això l'educació sostenible, com articular projectes i com els articulem des del món educatiu, des del vessant educatiu, des del vessant de la universitat, i resulta que quan comparem el mateix que es fa en l'àmbit de la cultura veiem que encara hi ha moltes diferències. Per tant, seríem avui, doncs, a partir d'avui, doncs, seria un bon punt de partida, perquè des del Verd d'Aprendre de Cultura doncs també centrés articular aquest diàleg entre els dos àmbits, que estan molt separats, malauradament, i a veure si podíssim trobar, doncs, aquests vasos comunicants per començar a parlar d'alguna cosa que ens sentíssim tots bé. Dit això, doncs, deixo la paraula a la meva companya. Hola, bon dia. Bueno, la idea és, en primer lloc, contextualitzar una miqueta. Nosaltres venim des de l'educació i nosaltres marcarem una miqueta primer el context, val? On estem, on ens fonamentem, en quines línies ens mantenim, i sobretot pensar que nosaltres fem formació per docents. És a dir, la nostra idea és no formem ballarins, no formem artistes, sinó que formem docents. En primer lloc, hem de pensar, o ens contextualitzem, en diferents lleis educatives que al llarg d'aquests darrers anys hem tingut, i a nivell de mestres, a nivell de docents, doncs sí, hem tingut moltes lleis, però moltes vegades també fins i tot les lleis ens queden una miqueta llunyanes, o a vegades fins i tot ens confonen, no? D'una a l'altra, realment quin és el rol o quin és el paper del docent en relació a les arts dintre del que és el món educatiu. Actualment jo penso que hem fet un pas endavant, perquè tenim l'actual llei d'educació catalana, i penso que en aquesta, doncs, dona molta èmfasi i defineix clarament el caràcter de l'escola pública com inclusiva, laica i respectuosa. Jo penso que aquí, tan sols amb aquestes paraules, les arts es troben incloses perfectament, i que a més aquesta pluralitat i que aquesta orientació que té el nou currículum a través de les competències, ser competent, després més endavant us ensenyarem i us mostrarem, no?, de quina manera està seqüenciada aquesta competències, no?, per ser competent per la vida, on les arts, tant les arts plàstiques, les arts visuals, les arts del moviment, les arts musicals, estan incloses dintre del currículum, però de quina manera? I com des de l'educació nosaltres les articulem com una formació per un desenvolupament de les competències que nosaltres diem bàsiques en el desenvolupament integral de tota persona.
Educar amb i a través de les arts suposa i és important enfatitzar principalment el treball que es porta a terme des de les arts, però també des d'un aprenentatge transformador. Nosaltres parlem transformador perquè les arts són moviment, les arts és vida, les arts és viure el present, però des d'una vessant que el que ha passat al futur i encara, el passat i encara es veient en el futur. Les arts, per tant, afavoreix uns aprenentatges transformadors, inclusius, creatius i a través d'un pensament divergent. A través de les arts nosaltres el que volem fer o la nostra intenció des de l'àmbit educatiu és donar veu al moviment, als diferents tipus de llenguatge. També avui en dia es parla molt des de la neurociència, des de la neuroeducació. De fet, és establir connexions, enllaços per tal de que el creixement sigui i l'evolució a nivell conceptual, motriu, afectiu i social vagin de la mà. També té les teories des de la el que és, diguem, les intel·ligències múltiples, però sí que el que nosaltres volem donar és aquesta vessant d'un treball globalitzador, però al mateix temps continu, val? Que no sigui aspectes tancats o puntuals, sinó que sigui un procés transformador, i perquè sigui un procés transformador cal que sigui continu. Al mateix temps, aquest procés continu és necessari que assisteixi al procés d'una avaluació contínua d'aquests processos. Nosaltres estem convençuts des de l'educació de que per seguir endavant necessitem conèixer què és el que està passant, de quina manera i com podem millorar aquests processos. Nosaltres parlem de processos que mai es tanquen, és a dir, que sempre continuen, comencem i tornem a iniciar des del principi. No és un principi i un final, sinó que sempre, diguem, en cercle o en espiral. Des de les arts ens mirem, ens movem, escoltem, pensem, i sobretot des de les arts, nosaltres diguem, des dels moviments i els diferents tipus de llenguatge, ens permet relacionar o relacionar-nos amb el món i sobretot transformar-lo. Per tant, pensem que és molt important que les arts estiguin dintre de lo que és l'educació formal, en aquest cas des de l'educació, però sempre des d'una manera sistematitzada i des d'una manera des d'uns paràmetres de l'educació. Dit això, cal dir també de que una cosa és a nivell curricular i una altra cosa des de nivell de centre. Penso que cal donar molta importància i m'agradaria aquí molt enfatitzar és de que els mestres, els centres educatius ja no necessiten, i perdoneu aquesta expressió, no, de que a nivell curricular ens digui que les arts són importants, sinó que vosaltres sabeu, i segur que més que jo a nivell del territori català, els centres educatius, els mestres estan impulsant projectes a través de les arts, projectes de centre, en el que inclou diferents àrees curriculars a través del desenvolupament de les diferents arts. A nivell universitari, a nivell de primària i secundària parlem des de projectes educatiu de centre, i des de la universitat i concretament des de la Universitat de Girona i des de la meva facultat fa temps que portem a terme projectes a través de les arts, tant a nivell de docència com a nivell de recerca. A docència tenim diferents projectes en què treballem en el grau de mestre, sobretot que és el que parlo, que on estic jo ubicada a la universitat i a la Facultat d'Educació i Psicologia. Fa molt de temps en què portem projectes a llarg termini a través de diferents artistes, a través de professors, i no de forma puntual, sinó de forma contínua per a avaluar aquests processos educatius. A nivell de recerca, també cal dir que, bueno, també sóc la investigadora principal del grup de recerca GREPAI, no? Que som un grup de professors molt diversos, no? De diferents àrees de coneixement i sobretot de les diferents arts. Aquí nosaltres ja fa temps que estem portant a terme diferents línies d'investigació, i concretament ara estic centrada o estem centrats en una línia de moviment i llenguatge i a través de l'aprenentatge cooperatiu i reflexiu, en el que la dansa, concretament la dansa, treballem com la dansa és
o està vinculada en els processos educatius en els centres escolars i com la dansa aporta aquest coneixement global i aquest desenvolupament de les competències, diríem, per la vida i també professional com els futurs docents de mestres. Nosaltres no formem, tal com he dit al principi, no formem artistes, però sí que ens agrada treballar amb els artistes. Penso que hem de crear xarxes i vincles entre artistes i professionals de l'educació. Abans, des de la Diputació de Girona, no, jo penso que agafo aquest cable i ara no el veig, vull dir, jo sí que diríem des d'aquí, no, que ens enganxem, fem un cafè, parlem-ne, en quedem, perquè si nosaltres sí que estem interessats en crear aquestes xarxes, aquesta vinculació, però des d'aquesta vessant més, o des d'una vessant sistemàtica i no puntual en aquest sentit. Per tant, sistematitzar processos de treball de les arts escèniques a l'escola. Per tant, nosaltres des d'aquí doncs, estem disposats, no, a crear aquests vincles i aquesta connexió. Per altra banda, hem posat unes diferents diapositives que penso que també és important ressaltar que des de l'àrea de l'educació artística i visual i plàstica, música i dansa, tots aquells aspectes que aporten, no, en el desenvolupament global i sobretot en la formació de mestres que repercuteix en la formació dels nous ciutadans. Principalment, l'àrea d'educació artística genera un coneixement i una transferència a altres situacions i contextos que desenvolupa sobretot un pensament crític, obert i flexible. Per nosaltres, des de l'educació, per nosaltres aquests tres aspectes són fonamentals. Per altra banda, l'àrea d'educació artística, els seus objectius i continguts ens agrada molt com està plantejat des del currículum perquè mostren com saber fer, saber actuar, saber estar. Aleshores, això implica tots uns altres coneixements que són importants tenir en compte. Hem posat aquesta diapositiva perquè pensem que l'orientació de les arts ha d'anar des del món educatiu orientat al desenvolupament d'aquestes competències i penso que el nou currículum ja ens dona, no, unes dimensions, unes competències i no cal que ara ens les mirem totes, però sí que unes línies metodològiques a seguir a través de diferents tipus de metodologies actives, parlem de que sí que el nen és el protagonista del seu aprenentatge, però necessita aquesta connexió, no, amb les arts, amb el docent, amb el context i sobretot resaltaria, no, per resaltar entre les dimensions i les competències que presenta el nou currículum, és aquest llenguatge escènic i aquesta visió de poder dissenyar i realitzar projectes i produccions artístiques multidisciplinars. Un dels aspectes que des de la Facultat d'Educació i Psicologia i concretament des dels estudis de mestre, del grau de mestre, el que nosaltres volem és fer un treball transversal. Si estem parlant de que l'educació ha de ser transversal, la transversalitat de les arts també és necessari, bueno, és primordial. Per tancar una miqueta aquesta primera part, volíem enfatitzar una vegada més que l'objectiu no és tant realitzar una revisió de les polítiques educatives per nosaltres, no, que determinin diferents concrecions del currículum escolar, sinó que és aprofundir com a element fonamental el desenvolupament de competències i de les dimensions pròpies de cada una de les àrees curriculars. Per nosaltres, aquí, docència, desenvolupament de competències està molt vinculat o està en estreta relació amb el que nosaltres parlem de la recerca educativa. Per tant, que pensem que la recerca educativa i el que és el món educatiu són dos aspectes que van molt enllaçats un amb l'altre i per tant que des de les arts també hauríem d'intentar entre tots els agents que estem implicats. Per tant, aprendre amb i a través de les arts, per finalitzar una miqueta o per concloure aquesta primera part, és desenvolupar processos d'ensenyament-aprenentatge que capacitin els alumnes a construir la seva pròpia identitat i estructurar el seu pensament. Pensem més que no és fer per fer, no parlem nosaltres de quantitat, sinó parlem molt de qualitat, de com es fa allò, quin sentit té, quines connexions té i sobretot quins efectes tindrà per la vida, és a dir, per ser competent. Per tant, nosaltres, el que hi torno a insistir, no formem artistes, però sí que persones sensibles, és a dir, crear nou
nous espectadors, noves vivències, noves formes creatives i sobretot obrir l'aprenentatge a la diversitat. Penso que les arts estan molt vinculades amb el que és la inclusió educativa i per tant penso que és un valor, no és afegit, és un valor que ha de tenir l'educació, les arts, per desenvolupar aquest procés global que nosaltres volem tant en la formació de mestres com des de les escoles. Bé, fem la proposta del Departament de Cultura doncs, possibilista. És a dir, imagineu-vos que d'aquí a poc, després d'un diàleg intens, doncs vosaltres, com a gestors d'equipaments, sou un dels agents que té a veure molt en la formació dels nens i les nenes i dels joves de tot Catalunya. D'acord? Llavors, s'ha de tenir molt en compte doncs, això que us deia abans, que nosaltres treballem des del punt de vista formal, però també ens agrada doncs, que vinguin artistes i veureu algun dels projectes doncs, que arriben a les escoles, als instituts, vale? A treballar dins el currículum, que això es dona en molt poques ocasions, d'acord? I després el que potser és més possibilista és a l'inrevés, és a dir, és agafar els nens de l'escola i posar-los en l'ambient artístic, d'acord? Van a teatre, van a dansa, el que sigui, d'acord? Us veurem doncs, que els paràmetres no són els mateixos i veure si llavors vosaltres, si arribeu a gestionar tots aquests processos, podeu arribar, no vull dir que hagin de ser tots els paràmetres a nivell educatiu, perquè són molt estrictes, molt formals, d'acord? Us explicarem què vol dir això de les bones pràctiques, sinó que potser hauríem d'arribar a un punt intermedi. Llavors, quan nosaltres parlem de les bones pràctiques en educació, en l'educació artística, doncs les teniu aquí. És a dir, això forma part d'una reflexió que van tenir el món de la dansa, però penso que això es pot explicitar en qualsevol dels mons artístics. El primer és que els objectius han de ser explícits, per tant, tot aquest, quan es dissenya una acció en un teatre o un equipament cultural, s'han de definir aquests objectius, han de quedar ben clars i ben definits. S'ha de saber per què es vol fer allò. No és ensenyar una obra de teatre perquè l'alumne s'ho passi bé. Això no és... Des del punt de vista educatiu, nosaltres això no aporta gran cosa a l'alumne. D'acord? És a dir, no... És a dir, potser sí que l'ensenya a saber estar, però nosaltres el que volem fer, ja ho ha dit la Dolors, és que l'alumne sigui competent, l'alumne ha de saber fer. No sé, és difícil que anant a veure una obra de teatre, potser, si no s'articula bé la resposta que hi ha després de veure aquesta obra de teatre, que l'alumne sàpiga fer alguna cosa. Per tant, això s'hauria d'articular bé i pensar. L'altra cosa és que els resultats han de ser tangibles i han de ser positius. Quan dic això, vol dir que han de servir per alguna cosa i han de ser mesurables. No val a dir que aquest nen s'ho ha passat molt bé. Perquè nosaltres a les escoles i a l'educació no funciona mai bé. Aquest nen s'ha passat molt bé a classe, no serveix per res. És a dir, nosaltres hem de saber què ha après o què ha après a saber fer. Però no val a dir si és que sortim molt content. Això no és mesurable. Hem de saber una mica per què serveix. L'altra cosa és que ha de desenvolupar solucions noves i creatives. Vull dir, no hem de treure un pas enrere. Nosaltres volem, en general, ja ho ha dit la Dolors, no fer que l'alumne vagi a una, torno a dir, a un lloc i s'ha d'activar un espectacle per a l'alumne. Nosaltres el que voldríem, no sé si això ho heu d'anar a pensar, que sigui fet amb l'alumne. Perquè nosaltres a les escoles ja funcionem perquè sigui sostenible, l'alumne ha d'estar dintre els processos de formació. I aquest és el canvi de paradigma que costa una mica. A la universitat ja hem començat a treballar amb els processos d'innovació docent, però llavors és difícil entendre això que l'alumne, és a dir, que el professor treballi per... És a dir, en general nosaltres els professors ja no som professors, no som mestres, sinó som acompanyants del procés. Per tant, si aquest alumne surt fora, tant a l'aspecte formal com a l'aspecte no formal, també hi ha d'haver alguna gent que acompanyi aquest alumne a l'escola, que no sé si ha de ser el mestre, jo diria que no, que si no hauria de ser un agent especialitzat, que acompanyés d'alguna manera en aquest procés.
Per tant, construïm o co-construïm el que es diu l'aprenentatge d'aquest alumne de manera conjunta, tots plegats. No només això, perquè hi ha de co-construir aquest coneixement, no només és la relació de l'alumne amb el professor, sinó l'alumne amb el professor, amb l'escola, és a dir, tot el professorat, amb la família i amb la societat. Per tant, no val agafar els alumnes, els nens, i tancar-los en un espai educatiu o un teatre. Si ha de tancar allà dintre, doncs els mestres, s'han de tancar la família, s'han de tancar tots els agents que puguin contribuir a aquesta educació. Per tant, això són canvis. Ja sé que això s'ha d'articular i, per tant, això és el difícil, veure com ho podem arribar a articular. I l'altra cosa és que han de ser replicables. Allò que valgui a Banyoles doncs ha de ser que valgui a la Sénia o que valgui a Lleida o que valgui al Pirineu o on sigui. No sempre és replicable, perquè resulta que si l'únic que pot replicar és l'especialista, és a dir, l'artista en general, clar, aquell artista pararà boig, és a dir, perquè no donarà l'abast, és a dir, ha de ser que aquell artista doni aquell artista o aquell projecte, l'artista, aquell projecte ha de donar, doncs ha de tenir uns outputs, uns criteris, perquè ho pugui aplicar qualsevol persona. I això ara per ara, en general, i sento ser crític, de moltes de les del que veureu després no són repetibles. I això ho dic jo perquè ho diem perquè ho hem analitzat, moltes de les accions que els porten en el marc de les grans institucions es queden en el marc de les institucions i resulta que aquestes institucions només veuen el domini proper. Quan dic això, per exemple, el mercat de les flors sí que té un servei educatiu o un altre, però en general, malauradament, es queda en un cercle molt proper, en un radi molt proper. D'acord? Evidentment, nosaltres quan fem propostes educatives o millores d'innovació docent, tant valen per la universitat, per l'escola de mestres de Girona com de Barcelona, com a nivell europeu, perquè allò que se'ns demana és que tinguem el que es diu una transferència a tot nivell d'Europa. Per tant, allò que val aquí val un altre, perquè el grau de mestre ha de ser compatible entre el de Girona i el de Colònia, d'acord? O el d'Itàlia, o qualsevol lloc. Per tant, imagineu-vos doncs, que això, aquestes pràctiques que es puguin arribar a terme en els vostres centres, en els vostres espais, també es puguin portar a terme en qualsevol lloc quedem en el marc europeu. Que nosaltres diem, això ho he posat aquí, doncs s'ha de tenir en compte dissenyar experiències que generin transformació, llavors això es pot avaluar, això del terme de la transformació, nosaltres treballem amb rúbriques, llavors diem doncs quins són els criteris o els indicadors que treballen la població, quins són els instruments, podrien ser aquests instruments si és més un aprenentatge col·laboratiu, un aprenentatge més reflexiu o el que sigui, han d'estar lligades a les competències i les capacitats, ja ho he explicat a la Dolors, han de respondre a necessitats individuals. Nosaltres a l'escola anem molt en compte perquè la manera que aprèn cada alumne no és la mateixa, la velocitat, hi ha diferents maneres d'aprendre i tinc la sensació que a vegades en cultura això no passa. És a dir, potser sí que heu vist que a vegades hi ha nens més proclius o nenes més que tenen una tendència cap a una intel·ligència més artística. Però és clar, s'han de cuidar, vull dir, no tots els alumnes tenen la mateixa intel·ligència, no? Que tenen alguns en tenen d'intel·ligència corporal, però l'altre tenen la matemàtica, l'altre tindrà la lingüística, i doncs això s'ha de tenir en compte, perquè tampoc es pot forçar els aprenentatges en quan l'alumne surt de l'escola. D'acord? I després, l'última és que s'han d'establir estratègies. Les estratègies han de ser, com digui, perfils complementaris o perfils, és a dir, o perfils compatibles. És a dir, si es pogués, nosaltres a l'escola això ja ho fem, quan un alumne té o desenvolupa, o veiem que observem que té una tendència, per exemple, una intel·ligència artística, doncs agafar aquests alumnes i potenciar aquesta intel·ligència. D'acord? Per exemple, si uns alumnes tenen més una tendència a la creativitat en ciència, doncs posem-los en ciència. Que d'acord, després es poden activar processos sinergètics entre una intel·ligència o una altra, perquè jo el que entenc és que també en els vostres equipaments es pot fer art
i ciència. De fet, jo penso que des del punt de vista de les ciències guanyem a la cultura, perquè nosaltres des de la ciència, la tecnologia, les matemàtiques i l'enginyeria, ja hem començat a treballar l'art. I estem plens de projectes europeus on treballem des de la robòtica o des de la ciència o des de l'enginyeria propostes d'art. Al revés, no sol passar. És a dir, que des de l'art, perquè fixeu-vos que les famoses STEM, que ara han passat a ser STEAM, STEAM, doncs no hi ha la contrapartida des del punt de vista de la cultura. Per tant, això s'hauria d'activar. Llavors, quan diem això, és a dir, s'han de construir les capacitats, la comprensió d'expectatives individuals, això és important. D'acord que els alumnes tota una escola van a un centre, però seria bo que després la reflexió que féssim o els indicadors que trobéssim doncs, fossin diferents per cada un dels nens, i que això revertís a l'escola, això sí és important. I després crear aquest ecosistema que dic aquí, educatiu, perquè el que volem de manera és que participi tothom, no l'alumne o el professor, sinó també a l'escola. S'ha de reduir el que diem la justícia social relacional, és a dir, s'ha d'incloure, ben incloure, no m'agrada la paraula incloure, sinó la paraula és més inclusiva, és a dir, totes les possibles problemàtiques de gènere, de sexe i de procedència. La justícia social distributiva, és a dir, que tothom tingui accés, tots els nens, que a l'escola ho tenen, però també quan surten de l'escola l'haurien de tenir, cosa que no passa, està tot molt, molt disgregat. I l'altre, que això us deia, sobre la sostenibilitat. Per tant, s'ha d'anar en compte quan es programin aquests, o quan programem, o quan el Departament de Cultura exciti projectes d'aquest tipus, doncs que s'ha de tenir molt en compte tots aquests processos, que a l'escola sí que hi són gairebé dins l'ADN, però quan surten a l'escola, en general, hi ha una certa segregació de tots aquests processos. Això s'hauria d'intentar minimitzar. Bé, les propostes que nosaltres hem fet des d'aquest debat, la primera, que ho tinc aquí darrere, a veure si me'n recordo. Bueno, ja... És que vull seguir l'ordre. No, ara m'he perdut, Perdoneu. Bueno, la primera és connectar els centres educatius i els centres de formació. Quan dic això, en general, és a dir, hauria de ser possible fer educacions en llocs no formals, i fins i tot els informals, és a dir, en el carrer. Quan dic els no formals, poden ser museus, llibreries, museus, arxius, farmàcies, centres de recerca, allà on vulgueu. D'acord? És a dir, si sou vosaltres gestors o sou tècnics de cultura o d'ensenyament d'un ajuntament, doncs hauríeu d'articular aquesta educació en qualsevol... per activar això que us deia, aquest coneixement o aquesta disposició diferencial per cada un dels alumnes, doncs podríeu activar tots aquests passos. I també no estic pensant que és al carrer. La segona és incentivar els espais públics com a espais educatius ecosistemes. Que ecosistemes vol dir que hi participi tot, la família, la societat, no només sempre aquesta dualitat professor o mestre i alumne. La tercera, millorar la coordinació entre els àmbits d'educació i cultura. De fet, molts projectes, és a dir, jo crec que s'hauria de potenciar i millorar el que s'anomenen els projectes educatius de ciutat, que això en moltes ciutats ja funcionen i funcionen molt bé. L'altra és fomentar la dimensió educativa de la cultura. En general, jo penso que hi ha una visió tradicional de que l'educació artística, en general, es vol encaixar en el currículum de la mateixa manera que les altres. I d'alguna manera sempre volen els mestres com domesticar l'art per tal que no qüestioni ni els continguts ni els valors de les altres assignatures. És a dir, sí, feu, però que no faci nosa. Aquesta és la situació. I des del món artístic, sento si hi ha algun artista aquí, en general trobo que ho hem discutit, doncs que l'art i la cultura així en general, diem, de vegades s'agafen aquest empoderament de la component pedagògica com si elles, diem, els artistes, fossin els únics que tenen la raó, diem, i ens deixen a nosaltres a l'escola com una mera reproducció i una mera disciplinació. Això no és. Nosaltres volem crear artistes a les escoles tant si educa l'artista com si educa el mestre. Per tant, l'artista és el nen i el que ha de desenvolupar les seves capacitats és el nen. No a l'inrevés. Llavors, jo
Diria que exigiríem, això hem parlat amb la Dolors, doncs una defensa de la paritat en l'estima de la dualitat entre l'educació i la cultura, un reconeixement dels modes diversos que hi ha, contextos de producció diferents i sobretot una mica oblidar allò que, que des de fora sempre es diu això és professional i això no és professional. En el món de l'ensenyament no hi ha aquesta divisió entre professional i no professional, perquè el focus està realitzat amb el nen. Fomentat a la disseminació, és a dir, sempre parlar dels objectius dels continguts, però també la comunicació. És important dir com s'ha fet la cosa, és a dir, són els processos. En general, no hi ha ressò de públic i reconeixements institucionals de les activitats educatives. No trobareu res. Només em sembla que la Fundació Espanyola de la Ciència i la Tecnologia doncs, edita un llibre dient quines són les bones pràctiques que es fan en l'àmbit espanyol. Però a Catalunya costa diguem, allò que es fan a les escoles o que es fan en els teatres no apareix. O nosaltres no ho hem sabut trobar. O queda a nivell local i costa molt llavors d'avaluar. Llavors, crear xarxes de relació estable amb organitzacions culturals i educatives. Quan dic estable vol dir que nosaltres volem activar l'alumne en el que es diu lifelong learning i per tant necessitem coses a nivell estable, que durin amb el temps, no que es facin bolets. D'acord? I tant de bo això, ja sigui el Departament de Cultura també està en això de crear xarxes estables i per tant això ja anem tots lligats. L'altre és incloure la formació en arts de les titulacions d'educació i formació en pedagogia de les arts. Tant és la diferència que les escoles s'han tancat en banda. Quan dic això vol dir que la cosa ha anat, en lloc d'anar augmentant aquestes sinergies entre l'art i l'educació, resulta que alguns especialistes, és a dir, com a especialista hi ha l'especialista de música, però ja no hi ha ni especialista en dansa, ni en circ, ni en teatre. Queden en aquestes competències transversals d'altres àrees i que per tant això han desaparegut. En lloc de començar a fer entrar cada vegada més ensenyaments d'art, doncs això s'ha anat... Parlo de l'Escola General de Mestres, perquè llavors, evidentment, hi ha centres especialitzats que, ja ho fan, però estic parlant de l'escola així en general. Llavors, l'altra cosa que suposo que ha de costar més és potenciar els processos avaluatius que són formatius. No val, com en general sentim ser crítics, que de vegades la Generalitat també es potencia això, doncs la foto que en el fons presenta aquest pressupost tancat i que s'ajusti just fins al darrer euro, o l'eficiència d'alguna manera en què en general es mesuren moltes les productivitats, és el nombre de gent que ha actuat en dividit doncs, per el nombre de diners. I si això es maximitza, doncs allò ha funcionat molt bé. Nosaltres no funcionem això, perquè estudiants en tenim milers, per tant, nosaltres anem cap a sistemes avaluatius que són diferencials. Per tant, si en el fons del debat d'avui surt una taula de diàleg o el que sigui, doncs, perquè si en el fons vosaltres sou uns nous agents que poden articular aquesta formació formal amb alguns dels criteris que s'agafen des de l'acció formal, doncs, benvinguts, benvinguts com a agents. Vale? És a dir, que el que nosaltres volem és que, així gairebé acabar, no? És a dir, heu de pensar que sí, que els alumnes han de conèixer, han de ser i han d'estar, però el que volem a l'escola és que sàpiguen fer, per tant, si vosaltres a fora de l'escola saben fer coses, doncs endavant, i també, evidentment, si saben estar, doncs encara més. Si és així, benvinguts. Benvinguts al club. Ho deixem aquí. Gràcies per...